Els treballs en benefici de la comunitat consisteixen en l'obligació de la persona penada d'exercir una activitat no retribuïda d'utilitat pública o interès social amb la finalitat de servir de reparació a la comunitat per la infracció comesa. Aquesta mesura pretén que la persona infractora repari el dany ocasionat i que es responsabilitzi de les seves accions, que faci una acció positiva vers la comunitat i que revaloritzi la seva autoimatge. Aquest procés ajudarà a descobrir el sentit dels serveis de la comunitat i la utilitat de participar-hi activament, sent una acció real i reparadora per tots els agents. De manera que les institucions públiques i les entitats d'iniciativa social formaran part del procés de reinserció de la persona, minimitzant així els estereotips sobre la delinqüència i els seus protagonistes. A la fase inicial, el jutjat fa arribar la sentència judicial a l'àrea de mesures penals alternatives. Aquesta s'assignarà un delegat o delegada del territori corresponent al domicili de la persona, qui realitzarà l'entrevista inicial on es recollirà la informació en relació a les competències de la persona, la seva situació socioeconòmica i la seva situació laboral i de salut. També s'exposarà el funcionament del programa i les normes de compliment i es valorarà finalment la situació de la persona, per tal de seleccionar l'entitat més adequada i elaborar una proposta de compliment. En cas d'acceptació per part de l'entitat, assignarà un document de compromís on s'estableix el pla de treball amb les tasques a dur a terme, l'horari i calendari pactats.